Les cases senyorials de Menorca tenen una certa solera i bellesa. A la població de Mo, i en concret al carrer Isabel II, n'hi ha algunes amb molta personalitat. Des de fa un temps, Mans Unides Menorca ha obert i habilitat com a campanya permanent la rectoria de Santa Maria, situada en aquest emblemàtic carrer, amb vistes del port de Mo. Situada al carreró de ses Monges, ofereix un espai inigualable per contemplar una bona mostra de la bellesa dels edificis senyorials d'aquesta època. Mans Unides té dues vertents. Una és fer projectes i l'altra la sensibilització i recaudar doblers per fer projectes. Aquest projecte de l'exposició etnològica ve de la mà de poder recaudar doblers. El bisbat ens va deixar aquest local per poder fer les visites i tot el que se recull va en els projectes de Mans Unides, perquè les visites els fan voluntariat, per tant, és íntegre. Se mostra la planta baixa i primer pis i s'explica un poc la vida en aquell moment. Hi ha les habitacions de baix que són d'espais, la cuina i el menjador. Després ja pujam aquí a les habitacions i a la biblioteca. Allà la part també del bisbe, que antes venia només una vegada en l'any i residia a les habitacions que mostra. La veritat és que menys de les que ens agradaria, però sembla que enguany tenim un poquet més de gent. Ens agradaria arribar a més gent perquè tothom que se'n va molt content i nosaltres també molt contents de fer la visita, de veure el que els agrada. Francesos, inglesos un poc menys que els altres anys, antes hi havia més inglesos que francesos, catalans i castellans. La meva companya, la Cati Suau, fa les visites guiades. Ella coneix molt d'idiomes, els fa en anglès, en alemany, en francès, en castellà i en català. Aquesta casa es tracta d'un preciós edifici singular, amb personalitat pròpia, construït l'any 1792. Les visites començam en la planta baixa, que és allà on jo començo i els explico que degut a que van tenir 100 anys de dominació anglesa, la majoria de mobles són d'estil anglès i últimament els ebanistes menorquins van copiar l'estil anglès i ja se feia a Mo. Però degut a aquesta llarga dominació, tota la rectoria tenint l'estil anglès. Per això els inglesos, quan venen aquí, se troben com si estiguessin dins el seu propi país. Tenim aquí un quadre, aquí baix, que és el port de Mo durant el segle XVIII, a finals del segle XVIII i a principis del segle XIX. I és un quadre anònim perquè l'original és en el Museu de Menorca i sembla ser que uns senyors italians van comprar una casa a Mo i van trobar aquesta joia d'aquest quadre. I com he dit abans, l'original és en el museu, però la còpia és aquí. I els llama molt l'atenció perquè hi ha moltíssim tipus de gent
i era bon la part social i comercial, se trobava en esport i sembla ser que era per fer intercanvi de mercancies. L'espai també que crida molt l'atenció és el menjador totalment anglès, que també és molt guapo i té també les grans vistes en el Port de Mo. Un altre espai és la biblioteca, que és una biblioteca molt gran, amb unes grans vistes en el Port de Mo, que els turistes, especialment els inglesos, i els francesos també, ho troben preciós, ja que el Port de Mo és un dels més importants del Mediterrani. Per recuperar aquest espai, l'any 1993, començà un lent però persistent procés de recuperació. Durant anys, la parròquia, amb aportacions de voluntaris, amb mà d'obra, línies de finançament per part de l'administració pública, a l'abast de particulars i organitzacions privades per restaurar edificacions pròpies, s'ha aconseguit que aquest espai sigui una bona mostra museu. Tot un equip de voluntaris, a més de mantenir l'espai ben cuidat, curen amb molta insistència les atencions dels visitants, permetent poder gaudir de la bellesa de l'espai. Mans Unides, d'aquesta manera, fa campanya permanentment. Per una part, ajuda a mentalitzar la gent i, per altra, ofereix un patrimoni a l'abast de tothom per conèixer com és la nostra història de Menorca.